Benvinguts a totes les persones que ens seguiu a aquesta audiència per Ràdio Cubelles i el canal YouTube de l'Ajuntament de Cubelles. Avui us presentem els pressupostos de l'any 2022, al qual executem una bona part dels projectes recollits dins del nostre pla de mandat per un total de més de 21 milions d'euros que s'aprovarà a primers d'any i amb un import d'inversions i projectes voltant als 4 milions d'euros. Tot seguit li passo la paraula al regidor de l'àrea corresponent d'Hisenda, el meu company Raül Mudarra, que els farà una bona explicació del contingut ben detallat. Espero que sigui del vostre grat. Fins ara. Bon dia, gràcies, senyora alcaldessa, per les seves paraules. Doncs bé, avui estem aquí doncs, per presentar aquesta audiència pública, per presentar aquest pressupost general 2022, el pressupost municipal d'aquest Ajuntament per aquest exercici 2022 es configura doncs, amb la previsió de despeses i l'estimació d'ingressos previstos per tal de cobrir aquestes despeses. L'objectiu d'un pressupost és que l'Ajuntament sigui una administració ben gestionada, solvent i que regeixi per l'equilibri pressupostari i que millori els serveis municipals, l'atenció a les necessitats de la ciutadania per seguir transformant la nostra vila en un espai de qualitat i benestar que tots volem. En aquest sentit, doncs, comentar doncs, que l'exercici 2020 i 2021 des de l'Ajuntament doncs, es va presentar un pressupost per tal de donar doncs, la crisi sanitària, aquestes necessitats que van venir sobrevingudes per aquesta Covid-19, en la qual doncs, es van destinar entre els dos anys més de 600.000 euros i aquest passat 2021 aquests 335.000 euros en diferents línies d'ajut, ajuts per fomentar el comerç, ajut per fomentar doncs, a les famílies doncs, que necessitaven, a fomentar l'ocupació, amb plans d'ocupació i només doncs, fer incidència en aquest aspecte perquè, com veureu, com sabreu, doncs, aquest final de 2021 i durant el 2022 s'ha posat en marxa aquesta campanya d'ajuts al foment del comerç amb 150.000 euros que es aniran doncs, gastant durant aquest 2022 i actualment doncs, ho tenim en actiu. Fa referència al pressupost anterior que havíem aprovat aquest 2021. Doncs el pressupost que presentem per aquest 2022 té un total de 21.461.204 euros, dels quals 16.659.883 fan referència a les operacions corrents i, per altra banda, 3.870.000 euros són operacions de capital, el que coneixem com a inversions. I això seria doncs, un aspecte destacable, ja que per aquest pressupost 2022 doncs, augmentem doncs, aquesta aposta doncs, per les inversions al municipi, sempre mantenint aquesta estabilitat pressupostària. I ara comentaríem una mica doncs, breument aquestes partides pressupostàries, quines són les diferències que hem tingut respecte a l'exercici anterior. Per una banda, doncs, comentar els ingressos. Els ingressos tenim diferents capítols, igual que les despeses, i en aquest cas doncs, començar pel capítol 1, que és el que es coneix com a impostos directes i fa referència doncs, a l'impost de béns immobles, a l'impost d'activitats econòmiques, l'impost de vehicles de tracció mecànica, per exemple. En aquest cas, doncs, l'IBI és l'impost del qual es recullen més diners en aquest ajuntament. En aquest capítol 1 doncs, representa aproximadament doncs, un 46% dels ingressos i respecte al 2021 hi ha una previsió, una petita davallada, ja que es preveu doncs, poder recaptar una mica menys pel que fa a les plusvàlues, per aquest motiu hi ha aquesta diferència respecte al 2021. Pel que fa al capítol 2, impostos indirectes, aquest capítol fa referència doncs, a la previsió de l'impost d'obres que es podria recollir i en aquest cas doncs, el servei gestor doncs, fa una previsió de uns 350.000 euros per aquest impost operacions i obres i això comporta doncs, en aquest cas doncs, augmentar respecte doncs, al que teníem a l'exercici anterior.
Pel que fa al capítol 3, taxes, preus públics i altres ingressos, varia lleugerament, al voltant d'un 5% respecte a l'exercici anterior. I això està una mica en base a les dades que tenim, el que s'havia recollit amb aquest 2021, i la previsió doncs, sorgeix una mica d'aquí. Pel que fa al capítol 4, que són les transferències corrents, això on parlem doncs, d'aquestes subvencions que rebem, en aquest cas doncs, l'import més destacat fa referència justament a les participacions amb els tributs de l'Estat. Hi ha una mica l'IVA que rebem, aquests 4.380.000 euros que hi ha la previsió de rebre aquest 2022. Capítol 5, els ingressos patrimonials previstos pel 2021 s'han consignat també entre amb la previsió de, que ens fa la Tresoreria Municipal i que suposaran doncs, aquests 88.000 euros que tenim previstos. Per altra banda, tenim el capítol 6, que fa referència a l'alienació de béns. Enguany tampoc s'ha previst cap import per aquesta alienació de béns patrimonials de l'Ajuntament. Pel que fa al capítol 7, aquí es recullen les subvencions. Aquest capítol sí que augmenta respecte al 2021. Està quantificat en 856.000 euros, dels quals, doncs, destacaríem una línia d'ajuts pel que fa a projectes sostenibles amb la Diputació de Barcelona per un import de 784.277 euros, que es concretarien amb 500.000 euros al passeig marítim i 284.000 euros destinats al passeig Vilanova. També no, d'aquesta partida total tenim doncs, 69.000 euros del projecte FEDER amb el Consell Comarcal del Garraf per l'adequació dels jardins de Can Travé. Per tant, és una partida, doncs, que, un capítol que augmenta considerablement respecte a l'any 2021, degut doncs, a aquest increment d'aquesta previsió de rebre més subvencions. Pel que fa al capítol 9, passius financers, aquí veureu doncs, que tenim 3 milions de previsió. Són els préstecs que es demanaran per executar doncs, aquestes inversions. En aquest cas, doncs, la consignació pressupostària es concreta doncs, a aquests préstecs necessaris per finançar la majoria de les inversions que es realitzarien durant l'exercici 2022. D'aquests 3 milions, 800.000 euros es sol·licitaran a través del programa de crèdit local de la Diputació de Barcelona i 200.000 euros a través de la Caixa de Crèdit de la Diputació de Barcelona. Per tant, són aquests 3 milions que configuren aquest capítol 9. Passaríem ara a parlar de les despeses, no? Com distribuiríem aquests diners, aquests 21 milions d'euros. Començaríem parlant del capítol 1. El capítol 1 és el capítol de personal, que es preveu amb 7.370.000 euros. Això aproximadament doncs, és al voltant d'un 30% del pressupost, del qual doncs, respecte al 2021 s'augmenta aquest 2%. I, per tant, aquestes les previsions d'increment per a les retribucions són d'aquest 2%, d'acord amb el que es contempla doncs, a l'avantprojecte de pressupostos generals de l'Estat per aquest 2022. Per tant, 34.510 euros respecte als crèdits inicials de 2021, dels quals m'agradaria destacar doncs, aquests 112.849 euros que destinarem a plans locals propis, val? També per incentivar l'ocupació, independentment doncs, dels plans d'ocupació que puguin arribar per altres vies com la Diputació de Barcelona. Per tant, aquests 112.000 euros que s'incorporen per aquests plans d'ocupació 2022. Perquè fa el capítol 2, els que són béns corrents i serveis, fa referència a les despeses per fer front a les obligacions derivades de les despeses pròpies del funcionament normal dels serveis existents i la realització d'activitat. Aquí veureu doncs, que són 5.714.690, és un número similar al 2021, en aquest cas doncs, baixa una mica, i d'aquí sí que potser destacaríem dos aspectes, que es contempla, tal com es feia també l'exercici 2021, el nou contracte d'estacionament regulat,
que comporta doncs, un import que és significatiu, i l'increment doncs, que enguany esperem que es pugui portar a terme, doncs, l'increment de la partida per a festes populars, que es va veure doncs, reduïda aquest exercici, aquests dos exercicis anteriors, degut a aquesta situació que vivíem i vivim, i esperem doncs, que enguany doncs, es puguin executar la màxima de propostes previstes per a la regidoria i, per tant, aquesta partida doncs, ens augmentaria i caldria doncs, destacar-la. Pel que fa al capítol 3, les despeses financeres, aquí consta doncs, la previsió dels interessos dels préstecs concertats, així com les despeses financeres i comissions. L'import que hi ha consignat és de 47.470 euros, la qual cosa suposa una disminució dels crèdits inicials del pressupost 2021, de 3.186 euros. El que preveiem que haurem doncs, de fer front amb els préstecs que tenim amb els bancs. Pel que fa al capítol 4, les transferències corrents, els crèdits inicials ascendeixen a 3.377.000 i en aquest cas doncs, destacaríem aquelles despeses més significatives que farien referència principalment doncs, a la despesa que comporta la recollida de la brossa, així com la gestió de la deixalleria. És una despesa important. Per altra banda, doncs, també el conveni que tenim amb els serveis socials, amb el Consell Comarcal del Garraf. I, per altra banda, doncs, l'encàrrec de gestió d'Amtegar, doncs, que aquest 2021 doncs, ha incrementat aquesta despesa. El capítol 5 fa referència als fons de contingència. És, en aquest cas, doncs, es recull la previsió de fons voluntari que l'objecte de no fer una previsió d'ingressos restrictiva compensa aquells possibles menors rendiments que es puguin generar dels ingressos pel fet doncs, que no es puguin acabar de materialitzar. En aquest cas, doncs, des d'intervenció es considera doncs, posar una partida de 150.000 euros en previsió doncs, que no s'acompleixin alguns dels ingressos que tenim previstos. Pel que fa al capítol 6, les inversions, com comentàvem, doncs, aquests 3 milions que es demanen en ingressos, inversions ens puja una quantitat de 3.807.000. En aquest cas, doncs, aquests 3.800.000 vindran doncs, per una banda de crèdits bancaris, que explicàvem doncs, a la part d'ingressos, i doncs, dels recursos ordinaris, així com de les subvencions que rebrem, que l'Ajuntament rebrà per aquest exercici 2022. Augmentem significativament respecte al 2021, en aquest cas doncs, més d'un 89%, ja que el 2021 teníem 2.010.000 euros d'inversions. Aquest 2022 es preveuen invertir doncs, 3.807.000. Això comporta, doncs, representa un 18% del pressupost de despeses i concretament doncs, comentar doncs, les inversions més significatives. Per una banda, la inversió més gran és aquest 1.200.000 euros que anirà destinat al projecte de reurbanització del passeig Vilanova. Per altra banda, també tenim uns 600.000 euros que estan conceptualitzats amb edificis i altres construccions, que aquests 600.000 euros anirien destinats doncs, a adequar al centre social, així com les cases, les botigues del castell, per reubicar espais municipals. Aquí hi ha un projecte doncs, de presentar doncs, un centre de dia per a persones grans, que s'ubicaria doncs, al centre espai del centre social, i noves oficines, en aquest cas d'atenció al ciutadà i ciutadana, a les cases del castell, que són aquests 600.000 euros. Per altra banda, també tenim una partida considerable de 500.000 euros que complementaria doncs, a les partides anteriors per tal d'executar les obres del passeig marítim, que esperem doncs, amb aquesta adequació i actualització del projecte doncs, es pugui executar doncs, aquesta primavera del 2022, 500.000 euros. 250.000 euros per arranjament de zones verdes, 220.000 euros per inversions ordinàries d'enllumenat públic,
altres 168.000 mobiliari urbà, 128.000 per l'acompliment del pla d'accessibilitat i 100.000 euros en reparacions de la xarxa d'aigua potable clavegueram. Són aquelles partides més significatives. A nivell d'inversió hi ha moltes partides més. Com comentava, doncs, puja un total de 3.870.000 i crec que és important destacar, doncs, amb aquest pressupost 2022, doncs, aquesta aposta, doncs, per invertir en el municipi amb accions en via pública principalment i amb accions, doncs, per tal de donar resposta a les necessitats dels ciutadans i les ciutadanes. Val a dir també que aquest total d'inversions efectivament serà superior, ja que es veuran afectades amb les incorporacions de crèdit, incorporacions de ROM ja previstos en exercicis anteriors. Altres inversions que ja havien estat aprovades i estaven en procés d'execució, per tant, s'invertiran, s'incorporaran aquest 2022 i, per tant, l'efectivitat d'aquestes inversions 2022 serà força més elevada. Són pressupostos, doncs, que ja havíem previst i ja s'havien aprovat amb anterioritat. Comentar també, doncs, d'aquestes inversions que es continua treballant, doncs, amb els pressupostos participatius i, per tant, es contemplen aquests 150.000 euros que ja han estat aprovats per aquest 2022 i, com podeu veure, doncs, en aquest cas, les propostes guanyadores d'aquest 2022 que apareixen aquí, per una banda, doncs, aquesta configuració de racons verds per a l'aprenentatge del pati a les escoles Maricel i Xarel Ribel, de 80.000 euros. Va ser la proposta, doncs, més votada amb aquest valor que comentava i que ha sigut, doncs, la primera. Altres propostes, com són el carril bici escolar, de 54.000, i altres propostes més petites, com la instal·lació fixa de protecció passiva de l'activitat castellera, la xarxa dels castells, 3.800 euros, 10.000 per arranjament i rehabilitació de l'equip municipal de l'escorxador, 1.400 euros per bandes reductores de velocitat, en aquest cas amb Rambla Pau Casals, i altres reductors de velocitat al carrer Josep Mestres. Això ens puja al voltant d'aquests 150.000 euros, que és la partida d'inversions que destinàvem a pressupostos participatius i que ha estat la triada i la guanyada amb aquest 2022. Dels quals, doncs, comentar la participació, en aquest cas ha sigut un 4,73% de participació, amb un total de 661 persones de 14.000 que hi ha al cens majors de 16 anys i que han votat, i per tant, doncs, des d'aquí, doncs, engrescar, animar que la gent participi, ja que aquest 2022 es tornarà a presentar el projecte de pressupostos participatius per tal de poder-lo incloure al pressupost 2023. Per tant, a partir d'aquests mesos de gener-febrer ja engegarà la màquina d'aquest pressupostos participatius 2023 i des d'aquí, doncs, convidar-vos a participar i a fer les vostres propostes per tal que després, tots que compleixin aquests requisits d'inversions, perquè puguin passar, doncs, a la fase de votació i perquè totes les persones del poble, doncs, puguin triar aquelles propostes que considerin més interessants i des d'intervenció puguem recollir-les i incloure-les a aquest pressupost. Fins aquí aquesta presentació general del pressupost 2022. Com ha sigut una presentació virtual, com heu vist, doncs, degut a aquesta situació, doncs, que estem patint i podeu escoltar des de casa, doncs deixem la línia oberta, no, dels mitjans de comunicació, doncs, per tal de, si hi ha algun dubte o alguna aportació que es vulgui fer, doncs, poder-la rebre obertament i, doncs, poder donar la resposta, doncs, el més ràpid possible. Per tant, doncs, poden posar-se en contacte amb el mitjà de comunicació, doncs, per fer qualsevol pregunta o aportació que es vulgui fer. Moltes gràcies per l'atenció a aquesta audiència pública, a aquestes persones que han mostrat aquest interès, i qualsevol cosa, doncs, aquí estem i esperem, doncs, que aquest 2022 puguem executar tot això que tenim previst amb aquest pressupost. Moltes gràcies, regidor, per la seva intervenció
Us animem seguidament a que qualsevol pregunta, dubte que tingueu, les podeu formular a través dels canals que surten al peu de la pantalla. Moltes gràcies per escoltar-nos, per seguir-nos i molt bon any a tothom. Fins la propera.